Bon vespre, gràcies per la vostra assistència. Com sabeu, això és un acte organitzat conjuntament a l'Assemblea no sé com ho dieu, territorial de Ciutat Vella i Òmnium Ciutat Vella, i res més, simplement ho hem organitzat en 4 dies pensant que era un tema d'actualitat. Moltes gràcies als ponents també per haver-ho acceptat amb aquesta rapidesa. Doncs bé, si voleu comencem. Sí, està tot tècnicament? Vale. Doncs res, avui del que venim a parlar és d'un tema que està de plena actualitat, que tothom en parla, però segurament no tothom ho fa amb la cura que hauria, i és sobre el tema de la violència. Aquests dies, arrel de totes les protestes al carrer que s'estan vivint contra la sentència que va ser publicada el dia 14, molta gent ha sortit, ha protestat i s'han donat escenes que certs sectors socials han considerat que eren violència, sense segurament parar-se a analitzar si realment allò que s'estava veient responia a accions violentes i sobretot no posant el focus d'atenció en tota una sèrie de situacions i d'inclús accions també directes que sí que podríem considerar violència perquè són contra persones. Un dels focus principals en aquest sentit el vull posar amb la violència policial, en la repressió que estem patint. Llavors, bàsicament, jo ara us presentaré molt breument els dos ponents que ens acompanyen. Abans que ells comencin la seva intervenció mirarem un petit vídeo del periodista Albert Lloreta que parla sobre aquest tema i després el Martí Olivella ens parlarà per la seva trajectòria en moviments de no violència, com a cofundador i expresident de Novat, ens podrà parlar sobre què és l'estratègia no violenta, amb aquesta doble cara de la violència i l'acció no violenta. Ell podrà parlar més d'això i després la Laura, com a periodista, sociòloga, membre de Crític i col·laboradora amb altres mitjans, ella podrà parlar més de com des d'un punt de vista mediàtic, on centrem l'atenció, on posem el focus d'atenció mediàtic, també respon, per una banda, a un posicionament polític i d'una altra també genera una visió sobre el que està passant a la societat. Per tant, si us sembla, jo directament... posteriorment d'això sí que obrirem com un torn de debat, primer de cara amb ells, els ponents. Jo els plantejaré 3 qüestions sobre el tema que estem parlant de violència en diferents focus d'atenció perquè puguin dir la seva i posteriorment vosaltres també teniu un torn obert en què podeu comentar el que us sembli, reflexionar, fer preguntes, etc. D'acord? Llavors, per mi ja passem directament al visionat d'aquest vídeo i després continuem. Hola internet, què tal? Com va? Aquest és un vídeo força dirigit a aquelles persones que són independentistes o que estan en contra de la detenció i condemna dels presos polítics, però que a la vegada veuen les imatges de confrontació al carrer i foc i xoc dur, amb neguit i amb por, i no acaben d'entendre aquest canvi en el moviment i que no els agrada. Bàsicament el que faré és agafar 5 o 6 coses que se solen dir d'aquest tipus de confrontacions i de protestes més dures i les intentaré respondre, d'acord? Comencem. Les protestes són violentes. La primera idea és la clau, que és que això són protestes violentes. Si diem que aquestes protestes al carrer són violentes, hem d'agafar el concepte de violència i estirar-lo com un xiclet. Per exemple, si cremar un contenidor és violent, com n'hem de dir de treure-li l'ull a una persona de 22 anys que passarà la resta de la seva vida amb només un ull? Imagineu-vos què vol dir anar un dia a manifestar-te i que la policia et dispari, o sigui, fotent-se la llei al cul, et dispari i et tregui un ull, per sempre més. Si l'endemà que passa això
la gent, els polítics, els mitjans no estan senyalant allò com el fet més greu i més violent que ha passat, es destapa una mica què s'amaga darrere de l'ús de la paraula violència. Darrere de l'ús de la paraula violència no hi ha realment un neguit perquè la confrontació sigui molt agressiva. Si fa servir la paraula violència per referir-te a que els manifestants confronten a la policia i tallen el pas tirant containers o altres objectes al terra i cremant-los, si això és violència hem de buscar una paraula molt més dura, molt més sanguinària, molt més inhumana per referir-nos al que suposa treure-li un ull a una persona que s'està queixant perquè han posat a la presó a altres persones. Que, per exemple, en el nostre nom es faci fora gent de casa és violència, claríssima. Això va provocar una càrrega que va ferir un home. Els veïns mostraven el seu malestar pel gran desplegament de seguretat. Que en el nostre nom es dispari gent que intentava creuar el mar nedant per arribar a Espanya és violència. Que persones hagin de passar la propera dècada a la presó perquè han organitzat una manifestació pacífica o perquè han reivindicat el dret a votar és violència. Si fem servir aquesta paraula també per referir-nos a la confrontació més dura al carrer per part de manifestants, estem menyspreant l'ús de la paraula o estem fent una altra cosa que és la que crec que està passant. Estem utilitzant la forma més manipulada del concepte de violència, que només senyala aquell que mostra una injustícia o aquell que confronta una legalitat vigent. El que està passant d'ençà d'aquesta setmana amb el tsunami democràtic és dur, és combatiu, és incòmode en molts casos. Utilitzem la paraula violència per a aquelles coses que realment ho són i no comprem el relat fals que dura ja anys i panys de violència inexistent en l'independentisme català, igual que s'ha fet en altres casos, com per exemple en el moviment anarquista o tants d'altres. De fet, si parlem de violència a Catalunya, el que hem de fer és parar de parlar de les protestes d'aquests dies i començar a resoldre la quantitat increïble d'agressions impunes de l'extrema dreta campant feliç pel nostre país. I això sí que és violència impune i al carrer. Aquesta és la imatge que volen. Una altra idea que surt molt aquests dies és que aquesta és la imatge que volen, que dona una mala imatge, la confrontació al carrer d'aquesta mena. Ben mirat, si ho pareu a pensar, és molt fàcil veure que això és mentida. Si penseu en qualsevol dels moviments socials que han sortit al carrer i han combatut a la policia, per exemple, o recentment, doncs, evidentment, Hong Kong, o a Bolívia, o si per exemple demà hi hagués confrontacions amb la policia als Estats Units o a Brasil per qüestions d'injustícia social, penseu un moment en quina sensació us produeixen aquestes imatges quan les veieu al 324 on sigui. No és aquesta gent d'aquest poble estan tots bojos i se'ls ha anat l'olla i realment el que cal és mà dura i forta. No penseu això, penseu per què carai aquesta gent s'està posant en aquesta situació, què passarà que és tan injust i tan dur que els fa sortir al carrer a jugar-se el cos i la vida, diguem. Aquesta també és l'aproximació dels mitjans internacionals, no? Quan hi ha un conflicte dur al carrer, el primer que fan els mitjans és intentar entendre què hi ha darrere aquell conflicte. Llavors fan aquella mena d'articles o vídeos que intenten explicar a la qüestió de fons, no? De fet, mostrar-se enfadat quan hi ha una injustícia és la forma més fàcil d'explicar que passa una cosa que no està bé i no és normal i no és assumible. La duresa al carrer el que fa és indicar que hi ha una situació injusta que no pot ser mantinguda d'aquella manera. A Catalunya hi ha un sistema judicial i policial que s'ha utilitzat com a arma per limitar la nostra capacitat de decidir i d'expressar-nos i de viure lliures. Que aquest ús il·legítim de la força de l'Estat i responguem enfadats és normal. I no només és normal, sinó que és la forma més efectiva de fer entendre a la resta del món que aquí hi ha un problema urgent, que això no és una festa, ni això és una cosa, diguéssim, de passar l'estona, sinó que aquí tenim un problema que volem resoldre. Tenim dret, com a catalans, d'estar enfadats. Això també és una cosa que crec que hem d'anar treballant, diguéssim, psicològicament com a país. Els catalans tenen dret d'estar enfadats. No cal que sempre siguem els nens empollons que treuen bona nota i sempre somriuen. De fet, una cosa curiosa que fem els catalans és que ens solidaritzem amb moltes lluites que són dures i confrontatives al carrer, però en canvi, quan es tracta dels nostres interessos, diguéssim que ens influencia tant el discurs mediàtic i polític espanyol que ens sentim acomplexats de mostrar les nostres idees amb normalitat i duresa i cabreig. I és normal que estiguem cabrejats i no cal que ho dissimulem, no cal. Crec que el procés parteix de la base equivocada
que més conflicte social al carrer vol dir menys acceptació social. I jo crec que és justament el contrari, és molt més eficient una resposta enfadada davant d'una situació injusta que no pas una resposta només, diguéssim, alegre. El món ens mira. Un dels problemes principals del món ens mira és que partíem de la base que si fèiem molt bé les coses i traiem molt bona nota i somreiem molt, el món veuria que la nostra causa és noble i justa i de cop pararia totes les coses que està fent per ajudar-nos. I això no funciona així. Nosaltres hem de recordar-li al món que existim, recordar-li al món que les nostres reivindicacions són urgents i que estan passant ara. I l'única manera de fer això és confrontant la injustícia. Si el món veu que malgrat la repressió, l'odi i la violència que rebem, la nostra reacció és negociadora, és oferir pactes, posar l'altra galta, el món no reaccionarà per nosaltres, el món no ens donarà allò que nosaltres no reclamem. El fet de reclamar d'una manera més urgent, més dura i més intensa aquelles coses que nosaltres volem, de fet pot fer que el món ens miri una mica més. Ens mirarà i es preguntarà què carai passa. Acceptem que nosaltres també podem oferir aquesta visió al món i reivindiquem els nostres drets de la forma que acceptem que altres societats reivindiquen els seus. La confrontació mai és útil. Una altra idea que se sent molt aquests dies és que l'agressivitat de les protestes no és útil. I en relació a això m'agradaria recordar aquell concepte que es diu la finestra d'Overton, que ja vaig comentar en un altre vídeo, que és aquest. The Overton window. It's a concept in political science that says there's this window of ideas the public is willing to accept. Everything inside the window is normal and expected. Everything outside the window is radical, ridiculous, or unthinkable. And the theory goes that if you want to move the window, if you want to change what people think of as acceptable, you shouldn't start here, you should start here, at the extreme. Because forcing people to consider an unthinkable idea, even if they reject it, makes all less radical ideas seem more acceptable by comparison. És a dir, una confrontació constant al carrer, valenta i directa, aconsegueix que l'opinió pública entengui de forma més raonable i propera els interessos d'aquest col·lectiu que protesta. Quan el col·lectiu que protesta, ampliant la base, el que fa és difuminar el seu discurs i fer-lo més gasós i invisible, l'únic que aconsegueix és que la societat no acabi d'entendre ni la urgència ni la necessitat de les coses que reivindica el moviment i acabi passant a interessar-se per altres coses. Per tant, el fet de que estiguem endurint, entre mil cometes, la reacció a la duresa real de l'Estat fa que l'opinió pública pugui entendre de forma més clara i concisa de què es tracta la injustícia de fons que fa que la gent surti al carrer. No? Això històricament ha passat constantment, no? És a dir, tots els moviments socials que han aconseguit millores de drets han tingut una etapa dura de reivindicar la injustícia. Un altre dels beneficis d'aquesta mena de confrontació més dura és que passes la pilota a la taulada del govern de torn, que t'ha de donar una resposta, o com a mínim ha de donar alguna resposta a la societat. No? Això genera un debat públic que d'entrada és incòmode, involuntari, però a la llarga cristal·litza en debats sobre el fons de la qüestió que genera aquest conflicte i aquest problema. No? Si protestes d'una manera que només és simbòlica, que no molesta ningú i que no afecta a la normalitat del dia a dia, el més probable és que la gent acabi per no fer-te cas i per no escoltar el que dius, perquè al principi generes una certa tensió i interès, però a la llarga acaba sent com una mosca, com un anunci. Una cosa com ambiental i del context històric, però que és fàcil de ridiculitzar i de passar una mica de l'assumpte. No? Amb això no vull dir que l'independentisme hagi de passar a convertir-se només en un moviment així. Crec que l'independentisme té una virtut, que és plural, té moltes formes de protesta, moltes originals, d'altres més tradicionals. La virtut serà que aconseguim aglutinar tots aquests espais de la societat i que no ens jutgem els uns als altres, sinó que aconseguim tots empènyer per generar una situació prou intensa i prou activa com perquè sigui impossible no escoltar-nos. Hem d'evitar un altre 155. Aquesta violència el que farà és que provocarà un altre 155 i que limitarà el poc autogovern que ja tenim. Això no és veritat. És a dir, el 155 l'aplicaran amb o sense les confrontacions al carrer, igual que a la gent la foten a la presó amb o sense violència o tumulto o rebel·lió o sedició. Els és igual el que fem. És indiferent si demà ens despullem tots i sortim fent una conga al carrer o ens quedem a casa. Ells sempre diran que som violents, que estem bojos i que el que hem de fer és desaparèixer.
La conclusió del vídeo és que intentem no criminalitzar i no prejutjar formes de protesta a les que no estem acostumats, sinó que intentem entendre d'on venen i també la seva utilitat. I que entenguem que vivim influenciats per un discurs mediàtic i polític i que, com abans, la gent tingui clara que hi ha certs discursos i certes paraules que es fan servir per destruir un moviment, abans perdran efecte aquestes paraules i aquests discursos i abans podrem pensar nosaltres de forma més lliure, més crítica sobre el que fem, sobre com volem avançar i sobre quins són els nostres objectius. Hi ha una altra idea de fons que és que som gent de pau i per tant hem d'actuar com a tal. La meva resposta és que efectivament som gent de pau i per tant reivindiquem que hi hagi pau en aquest país i no un simulacre. Volem que no ens detinguin a les 6 del matí esbombant la porta de casa, que no ens condemnin a dècades a la presó, que no ens treguin ulls per protestar, que ens deixin votar lliure i modernament el nostre futur. Això vol dir que som gent de pau i reivindicar que passin aquestes coses de forma enfadada i dura ens fa ser més pacífics i no menys. La pau no és un simulacre de que tot va bé, sinó lluitar perquè tot vagi realment bé. Si us ha agradat el vídeo i creieu que pot ser útil, compartiu-lo amb gent que aquests dies estigui una mica neguitosa o preocupada i ens veiem en el proper i també al carrer. Bé, doncs després d'haver vist aquest vídeo, ara començarà la seva ponència el Martí Olivella i, com deia abans, ell se centrarà més en entendre ben bé què és l'estratègia de lluita no violenta per després passar més amb la Laura, més amb la línia del vídeo, a confrontar la idea de que el que estem vivint aquests dies al carrer és violència. No serà una ponència, serà un intent de contextualitzar el que està passant aquests dies i la intervenció d'aquest vídeo. Només una primera percepció. Pensava que hi hauria gent una mica més jove de l'habitual, que estic acostumat perquè molts ja ens coneixem de les formacions que hem anat fent. Així una primera impressió. Us demanaré, alçant la mà, quants de vosaltres esteu més o menys en el 100% d'acord del que s'acaba d'explicar, els que esteu a mitges i els que esteu poc. Sí? Us ho penseu un momentet? Els que globalment esteu d'acord amb el conjunt d'afirmacions que ha fet el Lloreta, mans a l'aire. Molt bé. Els que esteu a mitges, els que esteu en contra, ningú. Molt bé. Aleshores, la seva tesi final, que la repeteix diverses vegades, la conclusió, és que hi ha d'haver-hi el que se'n diu l'acceptació o respecte a la diversitat de tàctiques, és a dir, les diferents maneres d'enfrontar un conflicte i que, per tant, després de tots aquests anys de tenir una manera prioritària, que era la via cívica, pacífica i democràtica, aquesta altra manera que aquests dies ha emergit, ell reivindica que tinguin el dret d'expressar-se així, que això no dificulta ni impedeix, que pot ser complementari amb la forma que s'ha estat portant fins ara. Estaria d'acord que aquesta és una de les seves tesis principals. Després hi ha molts altres arguments que diuen això no és veritat, això és veritat, etc. Les protestes són violentes, diu. Jo agafo les 5 principals tesis d'ell i les comento breument. Clar, el tema és si violència és agressió a la integritat de les persones,
en un sentit molt general, no només és un dany físic, sinó també quan considerem violència de gènere o masclista no estem parlant només d'agressió física, ni que aquesta és una de les més importants. Cal distingir, com ell ha dit molt bé, violència directa, que seria la violència cruenta, la punta de l'iceberg, de la violència estructural, que quan ell diu, després parlarem amb més deteniment, o de la violència cultural. Quan algú se'l fa fora de casa seva, doncs és una violència estructural quan et queda sense feina, quan tot això no hi ha sang directament, no és cruenta, però en canvi hi ha una violència. En això jo crec que estem tots d'acord i per tant jo crec que és una de les parts que hem dit. I precisament la lluita no violenta, l'estratègia no violenta considera que el problema no és si hi ha violència cruenta directa o no, sinó que contempla aquesta visió més àmplia de les violències estructurals directes i després en podríem dir cultural. Si jo dic la maté porque era mía, no estic matant a ningú, però estic construint un discurs, una violència cultural que justifica que jo mati alguna altra persona. Hi ha un tipus d'acció que en podem dir incruenta, és a dir, no és directa sobre les coses normalment, un sabotatge o cremar els famosos contenidors sobre béns públics o béns privats, que directament no afecten la integritat de les persones però l'afecta indirectament. És a dir, si jo em quedo sense feina perquè se m'ha cremat la botiga o si hem de pagar entre tots uns desperfectes en l'espai públic, ens està afectant indirectament. Òbviament que no podem dir violència, però podem dir que és un acte incruent i que simbòlicament una part de la població, tant dels propis com dels adversaris sobretot, però també dels propis, poden arribar a entendre que és el que en diem violència simbòlica. És a dir, no hi ha una violència directa, però és percebuda com una cosa que amenaça i sobretot que obre la porta a que aquest tipus d'accions, ni que no es vulgui, puguin arribar a portar violència directa. Si només parléssim de cremar contenidors és una cosa, estem parlant de 600 ferits. I 600 ferits, una part molt important són de ciutadans i una part són de policies, entenent que el servei d'emergències mèdiques ha fet la seva feina professional i per tant ha documentat això. Després cadascú infla o no infla o el que sigui, però això és un tema que està aquí. Per tant, entrem llavors en aquella història sobre qui ha començat. O sigui, jo vinc del món de l'objecció, de l'antimilitarisme i contra els exèrcits i contra la violència com a forma de resoldre els conflictes des de sempre, no? I sempre el tema és com en el pati de l'escola, qui ha començat. Clar, podem anar al 1714, llavors podem acumular greuges sobre qui ha començat. Però quan estem en un episodi d'aquest tipus així, cadascú construeix el que es diu la teoria de la violència justiciera, que sempre és l'altre el qui comença i l'altre és el responsable de tot i jo no soc mai res d'això. Llavors hem de ser autocrítics en aquestes coses. Jo ara no estic jutjant el fet, estic donant elements perquè cadascú pugui jutjar a partir dels criteris que consideri. La segona és que els contenidors cremats i els ferits són la imatge que volen, això diu el Lloret en el vídeo. Òbviament que les manifestacions indiquen que hi ha un conflicte, la seva repressió, la de la policia, la de l'Estat, genera una confrontació entre manifestants i policies més o menys cruentes o més o menys violentes, depèn de les circumstàncies que cadascú com ho valori. El tema és, tenim dret a mostrar que estem enfadats, molt bé. L'única forma d'estar enfadats és això, o durant aquests 7 anys no estàvem enfadats. Llavors, una segona pregunta, no? Òbviament, i en això els que ens hem anat veient ja ho compartim, la via cívica pacífica democràtica fins a l'octubre ha aconseguit una cosa que no s'havia aconseguit, que és passar del 12 al 50%. Per tant, aquesta frase que a Hong Kong i que aquests dies també circula, ens heu ensenyat que el pacifisme no serveix, bueno, els eslògans són molt bonics, però ens heu ensenyat que el pacifisme, la via cívica, pacífica i democràtica ha permès que d'un 12 o un 14% es passés a un 50% de la població que ha esdevingut o ha recolzat les tesis independentistes, ja no parlem dels sobiranistes. Per tant, simplificar que no serveix jo crec que és excessiu, no?
Ara és obvi que només amb aquesta via no continuarem i per tant cal una nova etapa. Aquesta nova etapa ha de ser no pot ser només continuar fent les manis que s'han fet i aquests dies contrastava les grans marxes per la llibertat, les grans manis de les entitats de sempre, que aquí us han convocat, amb la incapacitat de trobar una lluita no violenta, contundent però no violenta per denunciar el que ha passat i per tant quan hi ha un forat perquè qui ha de fer una cosa no la fa i continua fent el mateix que ha fet durant 7 anys, és normal que hi hagi una part de gent emprenyada i que manifesti la seva emprenyamenta d'una altra forma. Llavors ens posem les mans al cap o bé diem, bueno, així sí, l'altra tesi que tant ell com alguna altra entitat ha dit ahir o avui mateix, bueno, almenys així ens posem en el mapa i ens tindran en compte que hi ha un problema, com està passant a quasi tot, bueno, en molts països del món han fet semblants, no? Jo crec que és el meu punt de vista, és el punt de vista de la lluita no violenta, jo soc el primer autocrític amb mi mateix, o sigui, no hem estat capaços de passar d'aquesta via cívica pacífica democràtica a una lluita no violenta contundent que tingui la capacitat de canalitzar la ràbia, de mostrar l'emprenyamenta i de tenir una estratègia que no sigui només una revolta d'uns dies, perquè les revoltes d'uns dies fàcilment són integrades en el sistema com han estat integrades les grans manifestacions durant 7 anys. I per tant, les dues eines que teníem fàcilment són manipulables i integrades, doncs ens queda un repte per fer. Per tant, jo no estic criticant el que hem fet uns i els altres, jo m'estic criticant a mi mateix perquè no hem estat capaços d'imaginar i posar en marxa i incentivar les entitats i a la gent jove a trobar unes formes més intel·ligents que aquestes. Tercer, el món ens mira, si ens portem bé els altres ens recolzaran, diu ell. Bueno, tot això hem tingut una sèrie d'afirmacions que ens hem quedat molt tranquils, però ens recolzaran possiblement quan el Regne d'Espanya sigui un problema per a Europa. Fixeu-vos que ara ens està guanyant la batalla i no ho faran perquè mentre Catalunya sigui un problema intern d'ordre públic, que és la construcció que el ministre i l'Espanya global i Europa que volen estabilitat, ja tenen prou rius amb el Brexit i amb les migracions i tot això, no tenen cap interès en defensar que hi hagi un nou estat independent a Europa. I per tant, potser l'estratègia l'hem d'enfocar a discutir quin és l'objectiu. No només a manifestar que des del 2010 l'Estatut ens el van tombar, que estem molt enfadats i que cal... Enteneu, no? Llavors, jo crec que la crisi és una gran oportunitat per replantejar-nos les coses que hem fet, però fer-ho en sèrio. Perquè si no això anirà cronificant i no progressarem molt, no? Cal confrontar la injustícia, diu ell, podem reivindicar els nostres drets com altres societats ho fan pels seus i ell ve a dir que només hi ha única forma que les altres societats ho fan els seus, que és el tipus de joves barallant-se amb la policia com estem veient en quasi tots els conflictes aquests dies i des de sempre, no? Bueno, això és una reacció que a vegades té victòries en el curt termini, no? Es retira un preu, es retira no sé, una llei, es retira no sé què, però en el global, quina és l'estratègia més enllà d'això? És molt fàcilment manipulable. Heu llegit o heu vist aquests dies això del síndrome de Sherwood, no? Ostres, jo no sé si l'han aplicat o no l'han aplicat, però si l'han aplicat, llavors tenim un problema molt seriós, no? Perquè resulta que l'energia de protesta que sembla espontània i que ho és en gran part, fàcilment entra en una cosa perfectament codificada i estudiada per convertir-ho en una arma en contra teu. Llavors hem d'anar molt alerta a no caure en els paranys que ens posen. Ara bé, a molts llocs del món no només hi ha aquest tipus d'acció de carrer, de guerrilla urbana, de disturbi, digueu-li com vulgueu, ja no poso la paraula violència ni que també n'hi ha hagut, òbviament, sinó que hi ha un altre tipus de lluites que fan emergir els conflictes amb contundència per denunciar la injustícia, que se'n diu lluita no violenta o resistència civil o 1000 formes que hi ha. Llavors, en l'estudi fet d'aquestes dues investigadores nord-americanes sobre com han funcionat les campanyes violentes o no violentes, simplificant, doncs el doble, han tingut èxit el doble de les no violentes en els últims 50 anys. Per tant, hi ha una tendència cap a un altre tipus de lluita. Doncs el tema és, ens hi posem i ens hi posem en sèrio o només ho fem veure i continuem amb els somriures o amb criticar la lluita al carrer. Jo crec que aquest és un dels reptes que tenim més importants. Ara,
Per fer això cal entrenar-se, cal estudiar, cal preparar-se. És a dir, pretendre una lluita armada convencional ningú l'està plantejant. Tots sabem que no és possible, no seria útil, no tindria objectiu i a més ens provocaria molta més desgràcia del que volem combatre, una lluita armada convencional. No? Hem optat per una altra via, però aquesta altra via pacífica és insuficient i ens cal una altra, i ara aquí tenim bifurcació, doncs aquí és on hem de saber on ens posem en això i si pot ser anar més enllà d'aquests tòpics de que posar l'altra galta és una presa de pèl. Si després tenim temps us explicaré d'on ve això de posar l'altra galta, que és un tema molt interessant. La confrontació, l'agressivitat de les protestes no és útil. He d'anar acabant, no? Suposo? Sí? Sí. Molt bé. Tots els moviments que reivindiquen drets han tingut una etapa dura, diu ell, òbviament. Però què vol dir dura? Que assumeixi repressió, segur, perquè no hi ha cap poder establert que permeti que la gent protesti en la via que sigui sense fer res, sense defensar els seus interessos. Ara, no sempre la duresa de l'Estat i de la policia reprimint a la gent significa una resposta violenta, perquè estem en acció-reacció i en acció-reacció tendeixen a guanyar. Amb repressió i escalada violenta, els més forts amb exèrcits i amb policies i amb armes, doncs tenim molt malament si no entrem a la lluita armada, complicat, però podem entendre la repressió com un bumerang que evidencia la injustícia. Jo voldria dir el següent. Si la protesta només és simbòlica, la gent acaba no fent-ne cas, diu ell, òbviament. Segons ell ha d'afectar la normalitat del dia a dia, però això també genera molta gent en contra, amb un moviment on no està el 100% de la població per la causa. Però pot afectar els interessos dels poderosos, això ja és estratègia. O sigui, com afectem els interessos, els pilars de poder dels poderosos per aconseguir que Espanya sigui un problema per a Europa i que els catalans siguin un problema per l'economia de l'IBEX 35 i companyia. Llavors, és aquesta... Jo dic, si l'energia de tanta gent que durant aquests anys ha posat hores i dies i feina de tot per arribar fins aquí, si l'energia, i sumem l'energia de la gent que aquests dies ha sortit al carrer amb una força increïble, amb un coratge increïble, amb una empenta enorme, si som capaços d'ajuntar aquestes dues energies amb una estratègia que enfoqui sobre què vol aconseguir i com aconseguir-ho, llavors serem invencibles. Si ens barallem entre nosaltres no anem bé, però si només pensem que el que ha fet un fins ara o el que s'ha obert ara com altre sense més estratègia, jo crec que tampoc anirem bé. Acabo. Jo crec que no són fàcilment complementàries aquests dos tipus de lluita. I acabo en això. A manca d'uns objectius compartits, a manca d'una estratègia no violenta, a manca d'unes accions no violentes contundents, no podem criminalitzar aquestes altres formes. Ara bé, sí que podem advertir dels perills que té creure que són una tàctica complementària. Primer, la gent i els mèdia parlen d'aldarulls i violència i ja no parlen de la causa. On són els presos entre la independència? Ja estem tots a llibertat entre repressió, amnistia i violència. La baralla a la policia despista de la confrontació amb els pilars de poder autèntics que són els responsables de com les coses funcionen. Sota l'heroïcitat èpica que algunes imatges de retransmissió i de fotografia i alguns discursos s'han anat construint, emergeixen els models més anacrònics del masclisme i del patriarcat, de la confrontació directa, i on té la intel·ligència i el plantejament. L'autodefensa legítima provoca una espiral de violència amb ferits a totes bandes que crea un odi que es va perpetuant i va augmentant. No sé si és el millor camí. Una tàctica minoritària criminalitza tot el moviment transversal i ampli, i el dia de les marxes de llibertat estava patint dir què passarà al vespre. Perquè clar, al final l'endemà què va sortir? Va sortir una cosa i no va sortir 500.000, 800.000, 1 milió de persones que havien estat construint un moviment una vegada més tan important, no? I per últim, una cosa molt terrible que es reprodueix el que els tècnics en diuen filicidi. És a dir, els adults envien els joves a salvar el que ells no saben fer i els envien a la guerra, a la mort i a la destrucció. Jo crec que ens hauria de fer pensar aquest tipus de coses. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots.
Bé, en primer lloc, agrair-li també al Martí, perquè sempre em sembla molt interessant l'enfocament que ell planteja sobre aquest concepte i, evidentment, és una persona molt més legitimada que no pas jo mateixa per parlar de lluita no violenta. Per tant, com deia la Sheila, jo intentaré centrar-me més en on posem el focus, sobretot tenint en compte que soc periodista i em sembla que he intentat analitzar-ho, he intentat observar-ho al llarg d'aquests dies, on posem el focus quan parlem de violència. Llavors intentaré simplificar la lectura que jo he fet o la sensació que jo he tingut al llarg d'aquestes 2 o 3 setmanes d'aldarulls i de protestes al carrer. A mi em fa la sensació que globalment, i òbviament simplificant i sense voluntat de generalitzar, perquè és evidentíssim que hi ha hagut mitjans de comunicació molt responsables i grans professionals que han fet molt bé la seva feina, però a mi em fa la sensació que globalment s'han seguit 2 estratègies político-mediàtiques diferents, almenys és la visió o la lectura que jo he tret de tot plegat. La primera de les quals és aquella impulsada per actors polítics i mediàtics que amb un discurs intencional tenien la voluntat de vincular l'independentisme amb la violència, i això no és una cosa nova. És a dir, hi ha una part dels actors polítics i dels actors mediàtics d'aquest país que fa molt de temps que intenten establir aquest vincle i intenten que arreli en l'imaginari col·lectiu el vincle de que el moviment independentista globalment és un moviment violent, tenint aldarulls al carrer o sense tenir-los. I això remunta segurament abans, no? Però jo, per exemple, un dels punts d'inflexió en això el poso amb la polèmica dels llaços grocs. Recordeu que ja amb la polèmica dels llaços grocs ja hi havia persones, ja hi havia actors polítics i mediàtics que parlaven de comandos violents. També això servia per tapar el que van ser després els GDRs, us recordeu, no? Els grups de retirada d'aquests llaços grocs, que aquestes persones que s'organitzaven sí que utilitzaven indumentària i maneres de fer bastant violentes globalment, no? Però jo crec que això té, en la polèmica dels llaços grocs, un dels seus punts d'inflexió. Després vam fer un salt, i segurament hi ha hagut molts episodis entremig, però jo detecto un següent salt quan va haver la detenció dels 7 CDRs acusats de terrorisme, d'organització terrorista i de tenir explosius a casa seva. Jo crec que el relat que es va fer, tant mediàtic com per part d'alguns sectors polítics sobre això, ja estava abonant el terreny de que l'independentisme procediria, si no ho havia fet abans, d'aquesta manera de fer violenta, no? I a mi em fa la sensació que la voluntat de tirar endavant aquest discurs i de fer que arrelés en l'imaginari col·lectiu era perquè hi havia també una voluntat intencional, una voluntat al darrere que era abonar el terreny per poder justificar actuacions polítiques i judicials repressives de molta intensitat. I a mi em sembla que aquesta ha estat una part de com han vengut alguns mitjans de comunicació i alguns actors polítics el que ha estat passant o de quina manera han intentat vincular l'independentisme amb la violència. Després, al llarg d'aquestes 2 o 3 setmanes, em fa la sensació que hi ha hagut una segona estratègia, o no estratègia, sinó hi ha hagut el que ha passat amb alguns altres mitjans de comunicació i alguns actors polítics que no tenien la voluntat de fer aquest vincle entre l'independentisme i la violència, però que crec que amb l'ús d'algunes etiquetes i a l'hora havent-se inserit en el marc mental orquestrat per part d'alguns actors de l'estat espanyol, jo crec que han caigut una mica amb aquesta mateixa tònica o amb aquesta mateixa lògica. Recordo, i permeteu-me la batalleta, però recordo la setmana passada, fa un parell de setmanes, estava en una tertúlia quan hi havia un dels dies de molta protesta al carrer, hi havia 40 punts de foc a Barcelona i recordo que hi havia alguns dels analistes que parlaven d'una autèntica guerrilla urbana o que era una autèntica batalla campal, no? I això ho deia algun dels analistes i jo sortia i deia, home, posem-hi una miqueta de racionalitat i una mica de cap i una mica de calma amb tot plegat i a l'hora d'utilitzar segons quins conceptes. I les connexions en directe que hi havia sobre els professionals que estaven sobre el territori, doncs quan connectaven era estem veient una autèntica batalla campal i jo intentar no entrar en aquest marc perquè em sembla molt perillós. Perquè crec que per molt que haguem viscut aldarulls, que això és una realitat objectiva, parlar de guerrilla urbana, batalla campal o context prebèl·lic és molt perillós tenint en compte les realitats sociopolítiques que hi ha al nostre entorn més immediat i no tan immediat. Vull dir que em sembla que hi ha hagut aquesta estratègia que jo crec que no era intencional però que sí ha caigut per part de molts mitjans de comunicació i de molts actors polítics perquè s'han inserit en aquest marc intencional. Llavors em fa la sensació, i això ho dic sobretot perquè he llegit un article de Mediacat que us el recomano molt, ara busco el títol, es diu "De radicals a violents,
No, de radicals violents a joves farts de la situació política, que és un article de Mediacat que recomano que el recupereu perquè crec que des del dia 17-18 fins a l'actualitat aquest segon conglomerat de mitjans de comunicació i aquests actors polítics han fet un nou canvi d'estratègia que jo crec que es deu molt al fet de que han aconseguit o han volgut per primera vegada parlar amb els protagonistes d'aquesta suposada violència que estàvem veient als carrers. Llavors, això ha fet que aquestes persones que eren les protagonistes, les que desenvolupaven aquestes actituds violentes, han passat de ser un grupuscle perillós i homogeni a un grup divers amb idees polítiques. Crec que la primera mirada que s'ha de fer per part dels mitjans de comunicació quan intentem explicar un conflicte, primer és entendre en quin context s'immiscueix aquest conflicte i l'altre intentar donar veu a les persones que en són protagonistes. Crec que des que els mitjans de comunicació globalment ho han fet, hi ha hagut un canvi de tendència, un canvi de relat a l'hora d'assenyalar segons quines persones i a l'hora d'utilitzar segons quines etiquetes. I a banda també crec que justament donant veu a aquestes persones també el discurs va canviar perquè llavors les úniques fonts informatives ja deixaven de ser la policia o els polítics que sempre actuen amb una intencionalitat darrere. Llavors crec que globalment va canviar una mica l'estratègia a partir d'això. Això era com una introducció d'on jo crec que s'ha posat el focus al llarg d'aquestes 2 o 3 setmanes, però el que m'interessa, i seguint una mica amb la línia del que comentava el Martí, és què és violència i què no és violència. L'Albert Lloreta ho comentava en el vídeo i jo amb això estic molt d'acord. Penso que és molt important, molt essencial i molt bàsic i molt elemental diferenciar violència amb aldarulls o amb desordres públics. Perquè quan parlem de violència, la violència s'exerceix contra les persones. Llavors dir que una protesta ha acabat amb actes violents, això, el que jo llegeixo d'això, que entenc que la violència s'exerceix contra les persones, és que hi ha hagut violència contra les persones. En canvi, si es diu que la protesta ha acabat amb aldarulls o amb desordres públics, fas una fotografia real del que ha estat passant en moltes de les ciutats i pobles de Catalunya al llarg d'aquests dies. Llavors, important entendre que una cosa és la violència que s'exerceix contra les persones, que en tenim múltiples mostres per part dels cossos de seguretat i les forces policials que hem vist aquests dies, i l'altra cosa són els aldarulls i els desordres públics. Jo recordo que el dia de la sentència, el Jordi Armadans, company del Martí, va fer un tuit quan es va conèixer la sentència que deia el següent. Entre moltes coses explicava que ell sentia un malestar terrible, una tristor infinita, una indignació immensa i una decepció absoluta. Jo crec que així ens podíem sentir moltes persones quan vam sentir quina era la sentència. De fet, penso que la publicació d'aquesta sentència al final no deixa de ser el trencament culminant emocional de moltes persones respecte a les institucions de l'Estat. Jo crec que una part important de la població catalana s'ha sentit menystinguda i maltractada durant molt de temps per part de l'Estat, i aquesta sentència representava la culminació de tot plegat i un trencament emocional difícilment reconciliable. Però el que m'interessa del tuit del Jordi és que jo crec que hem d'entendre que és d'aquí on neixen moltes de les actituds que hem vist al carrer aquestes últimes setmanes. És a dir, nosaltres, els independentistes que han sigut els protagonistes d'algun dels aldarulls que hem vist al carrer, no havien actuat d'aquesta manera el diumenge abans de la sentència. Vull dir que penso que a l'hora d'intentar analitzar totes les actituds que es produeixen al carrer és important contextualitzar-les, és important entendre d'on neixen i a què responen. I crec que aquesta indignació, aquesta ràbia, aquesta decepció, aquesta tristesa és el que explica moltes de les coses que hem vist aquests dies al carrer. Llavors, al respecte, a mi el que em resultava més indignant o el que creia que tenia molt poca legitimitat alguns actors polítics i mediàtics quan posaven el focus de tota la violència en aquests aldarulls és que em resulta il·legítim que persones, actors polítics i mediàtics que mai de la vida s'han posat les mans al cap quan hem vist moltes situacions, moltes mostres de la violència estructural que assumim en el nostre dia a dia moltes persones i que té múltiples expressions i formes, en forma de desnonaments, en forma de mobiliari, en forma de masclisme, en forma de precarietat, en forma de desigualtats, siguin capaços de parlar de violència d'una forma tan alegre quan en realitat només sembla que els hi preocupi o els amoïni un tipus d'expressió de la ràbia o de la ira que es circumscriu en un context de violència estructural que és el que vivim en el nostre dia a dia. Nosaltres, la nostra realitat és globalment violenta. Llavors, aquests aldarulls
que es posi el focus sobre aquests aldarulls em sembla una mica pervers i em sembla una mica que és amagar una realitat globalment violenta d'una banda i de l'altra descontextualitzar què és el que produeix aquests aldarulls. I aquests aldarulls són la resposta a una sentència que per molts és intolerable i, per cert, si em permeteu la part, no només és una sentència intolerable, sinó que a més posa el focus, algunes de les conclusions d'aquesta sentència posen el focus en el fet que el que globalment entenem com a protestes o desordres públics, a partir d'ara, a partir d'aquest moment, podran ser jutjats sota el tipus penal de sedició. I això és absolutament preocupant perquè implica, com sabeu, com hem vist tots, una càrrega repressiva molt dura i molts anys de presó. Llavors, a mi em genera molts dubtes i penso que, òbviament, aquesta sentència ha de ser durament confrontada, entre altres coses perquè a partir d'ara jo no sé si els activistes de la PA, quan vulguin frenar un desnonament, o no sé si el moviment independentista, quan vulgui posar en qüestió o vulgui manifestar-se perquè qüestiona el sistema de justícia patriarcal, no pugui exposar-se a ser jutjat sota aquest mateix tipus penal. Per tant, jo entenc que la confrontació a la sentència ha de ser dura i ha de ser molt visible i molt global. Llavors, acabant ja, jo crec que quan s'ha posat el focus sobre els contenidors cremant o sobre les barricades, que d'altra banda, permeteu-me, però també, i una mica en la línia del que comentava l'Albert, són situacions que hem vist en el marc de moltes protestes i que responen a les lògiques i dinàmiques de moltes protestes i que segurament ens han sorprès ara perquè moltes de les protestes que havien utilitzat les mateixes formes de protesta antigament o no tan antigament a Barcelona, pensem en Can Vies, pensem en el Banc Expropiat de Gràcia, es van veure els mateixos tipus d'actuació, però segurament l'univers que interpel·lava a les persones del Banc Expropiat de Gràcia o de Can Vies era molt més reduït i molt més local i molt més focalitzat en una lluita concreta. Llavors costava més de veure el que vam veure al centre de Barcelona. Per què? Perquè qui interpel·la aquesta sentència és globalment un univers poblacional molt més ampli. Llavors, que a mi em sorprenia que hi havia, fins i tot havia parlat amb periodistes que em deien jo porto anys cobrint manifestacions i protestes i no ho havia vist mai això. Home, el que segurament no havíem vist mai és que tantíssima gent se sentís interpel·lada per una sentència i consideréssim que la justícia és globalment injusta, no s'havia sentit interpel·lada per una lluita concreta, però això no vol dir que aquestes maneres de protestar no les haguéssim vist mai. A mi em sembla que l'hemeroteca ens ho pot confirmar, que sí que les havíem vist diverses vegades. I torno amb el tema de la sentència, que em sembla que a l'hora de posar el focus sobre aquests aldarulls o sobre aquests contenidors cremant o sobre aquestes barricades estem deixant al marge el que per mi hauria de ser el debat fonamental, que és com confrontem aquesta sentència que és insuportable, d'una banda, i de l'altra, de quina manera s'està reprimint aquest esclat de ràbia als carrers, que per mi això hauria de ser el tema, perquè qui té el monopoli de la força és la policia, són els cos de Mossos d'Esquadra o el cos de la Policia Nacional. Veure el que hem vist aquests dies és el que ens hauria de fer, primer, saltar totes les alarmes i segon, posar el focus sobre això. A mi que cremin 100.000 contenidors m'importa un pito, a mi el que m'importa és que hi hagi 4 persones que hagin perdut un ull. I això jo crec que globalment aquesta brutalitat, aquesta violència policial en forma d'ús de pilotes de goma quan el Parlament les havia prohibit el 2013, ús de les defenses de les porres de dalt cap a baix, arrebentant directament caps de manifestants, o ús dels furgons policials amb la tècnica aquesta del carrusel per perseguir manifestants, em sembla que aquí és on hauríem de posar el focus quan parlem de violència i no en els contenidors cremant. I per últim, ja per acabar, m'estic enrotllant una mica, però acabo ja, jo crec que dintre de l'independentisme sí que hi poden conviure formes diferents d'expressar-se o de mobilitzar-se. Jo entenc que puc estar-hi més a favor o més en contra, però jo entenc les pancartes d'algunes persones quan diuen que ens han ensenyat que el pacifisme no té cap utilitat. Jo potser no estic d'acord amb el missatge en global, però entenc que això és el sentit d'una part important de la gent i per tant crec que el que seria interessant o el que és urgent és que s'ideïn maneres o una estratègia concreta per mobilitzar-se que ha de passar per unes formes determinades que no hem sabut arribar-hi o trobar-ho ara. Jo crec que sí que poden ser compatibles diverses formes de protesta, crec que és intel·ligent perquè el moviment independentista estigui a favor o defensi l'estratègia de la desobediència civil no violenta, perquè sí que és cert, jo crec que és la que s'ha demostrat més productiva, és a dir, la que ha aconseguit acumular més suports,
Però crec que ha de ser així, que això pot incloure en el seu si moltes formes de protesta diferents i que s'han de respectar totes i intentar no criminalitzar unes o altres, i que crec que ho ha de fer així l'independentisme per una qüestió de convicció, però em preocuparia molt, i jo crec, i això també connecto amb el que deia l'Albert, que això ho hem de fer per convicció i per línia estratègica. En tot cas no ho hem de fer perquè fent el contrari li estem donant a l'Estat la imatge que vol, perquè el que hem vist, i sobretot ho hem vist amb el cas dels Jordis, és que dues persones que han impulsat una manifestació pacífica, fent crides constants a la no violència, tenen per davant 9 anys de presó. Per tant, no és cert que la línia estratègica no violenta s'ha de fer perquè el contrari és el que vol l'Estat o perquè l'independentisme està caient en el parany. Ho ha de fer en tot cas per convicció o per línia estratègica, però no per als altres tòpics que hem anat sentint aquests dies i que a mi em sembla que queden desmuntats quan veus que els dos Jordis tenen gairebé una dècada per davant a la presó. Ja està. Bé, moltes gràcies als dos per les vostres intervencions. A veure, ara mentre parlàvem també pensàvem que no m'he arribat ni a presentar jo mateixa, perquè estic acostumada a participar més de taules com a ponent que com a moderadora, i llavors ara pensava dir que mira, tu també t'hauries d'haver presentat, no? Perquè com a mínim sapigueu d'on vinc. Jo em dedico a la criminologia crítica. No entraré a parlar de la meva disciplina acadèmica perquè podríem estar aquí 3 anys, però simplement per contextualitzar una mica com vull centrar ara aquesta intervenció. En definitiva, a mi el que em van demanar era que fes preguntes o que plantegés qüestions de debat tant pels ponents com pel públic, perquè poguéssiu expressar també la vostra opinió. I a mi això ja m'agrada perquè bàsicament el que fem els criminòlegs crítics, entre d'altres coses, és qüestionar-ho tot i fer moltes preguntes, donar poques respostes, també s'ha de dir, però preguntar-nos molt les qüestions que donem per fetes. Per tant, a mi m'agradaria ara apuntar, en teoria jo havia vingut amb 3 focus d'idees per parlar-ne, però arrel de les intervencions del Martí i la Laura m'han anat sorgint altres coses, també revisionant el vídeo de l'Albert. Per tant, jo les vull llançar com una sèrie de qüestions, d'idees, de preguntes, i les que vulgueu comentar després vosaltres, endavant, qui les vulgui comentar també, o qualsevol altra que us vingui al cap. Primer de tot, agafant la idea de la Laura quan deia que el focus s'hauria de centrar en el que realment és una violència molt dura, molt clara, molt evident com és la policial. Per mi, part de la manera en què hauríem d'analitzar o entendre aquesta resposta repressiva policial que estem vivint aquestes 2 últimes setmanes, crec que cal recuperar d'on venim respecte d'actuacions repressives policials. Ja no parlo de les actuacions repressives judicials, sinó simple i llanament parlant de què fa la policia, com respon la policia al carrer contra els manifestants. Per mi l'1 d'octubre del 2017, entre d'altres coses, va ser un assaig general de repressió contra una població molt massiva i majoritàriament concentrada de forma pacífica i tranquil·la i molt cívica. Aquell dia vam veure una resposta sobredimensionada, policial, molt violenta, en comparació amb això, amb l'actitud dels manifestants. I per mi part de les actuacions policials que s'estan veient aquests dies responen a aquesta idea de que l'actuació policial no sempre respon en magnitud a l'actitud de les persones que reprimeixen, perquè si no tindria cap sentit l'actuació que vam veure l'1 d'octubre, i 2, que hem anat veient al llarg del temps com
els cossos policials cada cop estan més militaritzats, que les estratègies policials i sobretot les eines que empren, per exemple, a nivell de bales de goma, de bales de foam, són unes eines dures i que poden fer molt de mal, que centrem molt el focus amb les pilotes de goma, per exemple, però les bales de foam les fabrica una empresa militar, amb tecnologia militar, i que poden fer molt de mal igualment. I també a nivell de la coordinació dels cossos policials, aquesta entesa tan perfecta que estem veient entre cossos policials espanyols i Mossos d'Esquadra també respon a una estratègia policial que crec que en aquests 2 últims anys s'ha anat tecnificant. Això per una banda, com a idea quant a la violència policial. Després hi ha una altra qüestió que a mi em preocupa, sincerament, i és centrar el debat en una qüestió generacional. És a dir, ara parlem tot el dia dels joves, com si fossin els únics que surten al carrer a expressar-se d'una manera diferent a com s'havia fet fins ara. I primer que, volia dir que crec que és fals, però és que crec que és demostrable que és fals, perquè en totes les mobilitzacions que hi ha hagut fins ara, tots aquests anys, aquestes mobilitzacions massives organitzades per grans entitats, partits, etc., sí que és cert que la majoria de gent que hi assistia segurament responia a un tipus d'edat mitjana alta, però també hi havia molta gent jove que ha participat sempre. I en canvi també aquests dies, en aquestes accions més directes que estem veient al carrer, també hi ha molta gent gran. És a dir, el relat que són els joves que surten, és cert, són els joves que surten, però també hi ha gent grandeta al costat d'una barricada amb molta naturalitat, i això ho he vist jo amb els meus ulls. És a dir, també el que explica, el que deia la companya, també el relat aquest que s'explica als mitjans de comunicació de com són aquestes... Cal saber com són realment i cal trepitjar el carrer i veure-ho, perquè no són escenes tan esfereïdores i tan de guerra com ens volen fer creure. Però tornant una mica amb això del debat generacional, també entendre que moltes vegades fem servir el terme joventut com a una manera de desprestigiar una actitud, en aquest cas la d'aquests joves, suposadament, que es manifesten d'una manera molt violenta. Per què no ens n'anem enrere i per què no recuperem, per exemple, la lleva del biberó durant la Guerra Civil? Aquests nanos eren infinitament més joves que els que estan sortint ara al carrer. Estem parlant de nois que tenien 17 i 18 anys i sortien i tenien ideals i estaven disposats a morir per ells. Per tant, parlar dels joves des d'un punt de vista molt paternalista i obviant que en gran part de les lluites, també els brigadistes internacionals, hi havia moltíssima gent molt jove. Crec que hauríem de deixar-ho de fer perquè és poc respectuós i a més crec que respon a un tòpic. També quan parlem que aquests joves no tenen res a perdre i que surten perquè total ja no tenen res a perdre, estan en una situació tan desesperada amb la seva precarietat laboral, no ben bé. Segur que hi ha alguns que no estan estudiant o no estan treballant, etc. I també que segurament a la vida el més important a perdre no és una carrera laboral o acadèmica, però aquesta gent tenim famílies, tenim cossos, ens poden fer molt mal, tenim somnis, tenim ganes de fer coses a la vida, tenim un futur per endavant i per tant sí que tenim moltes coses a perdre. No sortim d'una manera nihilista total, mira, si m'enfronto amb la policia i em fa mal, què més dona si ja ho tinc tot perdut? Aquest relat, sisplau, per mi fora també. Després, el tema de la manera en què ens enfrontem, aquesta idea de que, comentava també la Laura abans, de que no s'havia vist mai unes accions tan dures per part dels manifestants. Ella ja ha parlat de 2 exemples aquí que demostren que és fals. En totes les protestes ciutadanes mínimament contundents hi ha foc.
i no passa res, hi ha hagut tota la vida. I de fet, ja per anar-me'n més enrere, no? I no en aquestes lluites del banc expropiat, de canvies, etc., per què no prenem exemple de moments històrics de lluita, com per exemple, crec que se n'ha parlat aquests dies, algú comentava la vaga a la canadenca, els tramvies que tallaven les vies perquè la gent els feia caure, el moviment de les sufragistes per poder votar les dones. Segurament ara amb aquests discursos que estem mantenint respecte de com són aquestes actituds de violentes criminalitzaríem clarament aquests moviments i en canvi històricament els hem entès com moviments totalment legítims en què hi havia una contundència i una força. I ja per acabar un altre punt que m'agradaria comentar, que és el fet de l'ús de la via pública. A mi m'agrada molt recuperar les tesis del Manuel Delgado, segur que molts de vosaltres el coneixeu. És un antropòleg i crec que el seu... diu moltes coses aquest home, però una de les coses al respecte del que estem vivint últimament, que crec que és molt interessant, és que la via pública és pública i l'ús que en fa cada ciutadà és lliure. Això no vol dir que ens hagi d'agradar l'ús que en fan tots els ciutadans, per exemple, quan en el context d'una protesta es crema un contenidor. Ningú demana que s'aplaudeixi, que ens agradi a tots veure un contenidor cremat. Però sí que és veritat que el valor que li donem cadascú de nosaltres al mobiliari urbà, en aquest cas, pot ser diferent i per a alguna persona pot ser la cosa més important del món i per altra és simplement un element a peu de carrer. Més enllà d'aquest posicionament, que cadascú en podrà tenir no podem perdre de vista, com deia abans la Laura, que independentment de tot plegat hi ha una cosa que és real i és que el dany contra les persones sempre serà infinitament més important o molt més important de criminalitzar-ho que no el dany a objectes inanimats, siguin contenidors, siguin parets, sigui el que sigui. I res, jo ho deixo aquí perquè pugueu comentar alguna cosa a vosaltres si us sembla i si no, comencem a donar paraules al públic. Ai, no, perquè el trec. Bé, jo seré molt sintètica, però intento com agafar algunes de les idees que plantejaves sobre si l'1 d'octubre havia sigut un assaig respecte al que hem vist ara per part de la Policia Nacional. No tinc elements per dir-ho. En tot cas, hem vist moltes escenes de brutalitat policial i de càrregues repressives molt dures per part dels Mossos d'Esquadra i en qualsevol cas l'assaig no ve d'ara. Vull dir que càrregues repressives i duresa policial per part dels Mossos d'Esquadra en tenim múltiples exemples en la nostra història més recent i que jo pensava el que estem veient ara als carrers, hi ha molta gent no, però hi ha persones que encara es posen les mans al cap sense entendre com pot ser que els Mossos d'Esquadra actuïn d'aquesta manera. Perdona, però és que els Mossos d'Esquadra han actuat, no els Mossos d'Esquadra globalment, però hi ha hagut agents dels Mossos d'Esquadra que han actuat de forma desproporcionada en múltiples ocasions, Pla Bolonya, a plaça Catalunya amb el 15M, ho hem vist en moltíssimes ocasions i costa d'entendre que hi hagi persones que se sorprenguin encara de que la policia actuï així. La policia ha actuat així en moltíssimes ocasions en la nostra història més recent. Sobre el cas de la Policia Nacional, ja et dic, no sé si l'1 d'octubre era un assaig o no. En tot cas, el que s'ha vist de l'1 d'octubre és la grandíssima impunitat que han tingut les persones que van venir aquí, que van muntar l'operatiu i que van venir aquí a atollinar la població, fonamentalment perquè veiem els discursos, primer en el Tribunal Suprem, que jo crec que això sí que ens feia que molts i moltes es posessin els pèls de punta i les mans al cap, no? Quan parlaven d'una violència organitzada, quan en realitat jo crec que l'única violència que vam veure tots i totes, i penso que és una percepció global a qualsevol persona que hagués vist les imatges, és que l'única violència va ser per part dels cossos policials, però parlo d'aquesta impunitat ja no només per poder fer aquest discurs de la violència generalitzada amb la que es van trobar i que l'actuació va ser més que proporcionada, sinó perquè a més la cúpula del Ministeri d'Interior l'any 2017, quan es va produir l'1 d'octubre, les persones que van orquestrar l'operatiu policial de l'1 d'octubre, totes elles han estat condecorades, ascendides
o recol·locades. Vull dir que, òbviament, tenen impunitat policial i, a més, la violència policial es premia per elles. I sobre el que parlaves de les bales de goma, dels projectils de foam, en el cas de les bales de goma es va aconseguir la prohibició al Parlament després de molt de debat social, després d'un cas que va ser flagrant, però que moltes vegades sembla que sigui l'únic, i n'hi ha moltíssimes persones afectades pel tema de les bales de goma, que era el cas Esther Quintana. Molts col·lectius i moltes entitats van demanar insistentment i de forma reiterada que es traiés de circulació aquest projectil, però ja no només perquè té un impacte que pot produir el que ha produït en molts casos, que és perdre l'ull, és que hi ha un precedent, crec recordar al País Basc, i si no potser m'equivoco, però crec recordar que era el País Basc, d'un noi que va acabar morint per l'impacte d'un projectil, vull dir que té un potencial potencialment letal, no? Llavors es va demanar, i després de molta insistència i molta reivindicació i molta lluita, es van prohibir al Parlament. Però el problema ja no és només l'ús de les bales de goma o l'ús de determinats... O sigui, l'existència de que els Mossos d'Esquadra tinguin projectils de foam, aquest no és només el problema és com s'utilitzen els projectils de foam. És a dir, si es van treure les bales de goma de circulació per la qüestió del potencial lesiu que tenien i s'utilitzen les bales de foam, però s'utilitzen no de forma reglamentària, que és de cintura cap a baix, o sigui les cames, i s'utilitzen disparant directament a la cara o al tronc dels manifestants, cosa que és encara més greu que en el cas de les bales de goma, perquè tenen una mirilla, o sigui, vull dir, són les bales, els projectils que es disparen en el cas dels projectils de foam, les escopetes, l'armament està dissenyat de tal forma que saben perfectament on estan apuntant les persones que l'utilitzen, per tant, és encara més greu, i el problema ja no és només l'ús del projectil, sinó la manera que es fa servir aquest projectil. I sobre el que parlàvem del component generacional, és que durant tots aquests dies hem escoltat molts discursos sobre qui hi havia darrere les manifestacions. Inicialment havíem escoltat que eren tots infiltrats, provocadors o gent de fora antisistema. A mi em sorprenia molt perquè no hi havia cap element, cap ni un. Pensar que pot haver-hi en una manifestació infiltrats és lògic, fonamentalment perquè en moltes grans mobilitzacions hi ha hagut infiltrats. Ara, reduir el gruix de persones que s'estaven mobilitzant a infiltrats, provocadors o antisistema, gent d'antisistema de fora, em sembla que no hi ha cap element, cap dada objectiva que ens permeti arribar a aquesta conclusió. En tot cas, hauríem d'analitzar en base a les persones, i no dic que ho haguem de fer, dic en tot cas, en base a les persones detingudes, que són un percentatge molt petit del global, del gruix que s'està mobilitzant, podríem començar a establir alguna línia, i l'únic que ens diuen la majoria de detencions és que la majoria de gent, per no dir totes, no tenien antecedents. Vull dir que l'únic que podem extreure de les detencions és que moltes de les persones que hi havia en aquestes manifestacions no tenien antecedents. Tot l'altre, totes les altres etiquetes que hem anat posant es fonamenten en res, perquè no hi ha cap dada, no hi ha cap anàlisi que haguem fet rigorós que ens permeti arribar a aquesta conclusió. En tot cas, quan es parla dels joves, que sí que hem vist, no? Se m'escolta? Sí? En tot cas, quan es parla dels joves, que sí que hem vist un component de persones, o sigui, sí que hi havia moltes persones joves manifestant-se, cosa que és una gran alegria, no? Perquè moltes vegades els joves han de carregar molts estigmes, un dels quals és que els importa tot un pito i que no estan polititzats, potser és que tampoc no estan fent una anàlisi prou acurat de la joventut que tenim, no? Però sí que hi havia moltes persones joves i moltes persones no tan joves. Aquestes persones joves, el que podem entendre que s'estaven mobilitzant, jo l'única cosa estranya respecte a altres mobilitzacions que havia cobert o que havia vist, l'única cosa que m'ha sorprès no ha estat el tipus de protesta ni el que feien quan protestaven les persones, sinó el fet de que hi havia una part important de la gent que es mobilitzava que no tenia por. Això sí que m'ha estranyat. M'ha estranyat, vull dir que no ho havia vist prèviament. Normalment, quan tu veies una protesta, per molt combativa que fos, quan hi havia un amago dels agents d'intentar carregar, normalment la protesta acostumava a dispersar-se ràpidament. Jo el que he vist és que hi ha moltíssima gent ara que ha perdut la por, i el que hauríem d'intentar entendre a l'hora de fer perfils, si és que ens interessa fer perfils, que això és un altre debat, és per què aquestes persones han perdut la por i per què s'exposen a posar el cos allà. Això és el que ens hauria de fer reflexionar i ens podria fer entendre una miqueta per què aquestes persones decideixen mobilitzar-se, per què han perdut la por i per què posen el cos allà. Però crec que totes les altres etiquetes que hem anat posant a la gent que es mobilitza em sembla molt agosarat, perquè crec que no tenim cap informació que ens pugui donar, o sigui, que ens pugui fer traçar un perfil a hores d'ara, i crec que no és necessari.
Sí? Vale. Doncs bé, passem a donar-vos a vosaltres la paraula. Sembla que els que som aquí hi ha moltes d'aquestes coses, i el debat de les bales de goma i tot això ja ho sabem. Jo agraeixo molt al Martí Olivella perquè m'ha encantat la teva exposició. Jo portava 4 o 5 notes reflexionats sobre el tema i me les has cobert pràcticament totes. Només volia demanar la paraula per remarcar un parell de coses. Primer, si estem d'acord que aquesta paraula violència és un xiclet que serveix per tot, jo no m'apunto, jo no compro aquest tema de contra les persones o contra les coses, perquè si jo agafo un many i crec que vida, tothom dirà que és violència. Per tant, la faran servir d'aquesta manera. I aquí no estem fent diccionaris, aquí estem anant a buscar resultats, que és el segon punt que vull dir. Aquí l'important és veure si el resultat de cremar contenidors, que ja ha passat i no és tan greu, i estic d'acord, i que la violència institucional i de l'Estat és molt pitjor, i la permanent, i la psicològica i tal, però sí ens dona resultats positius per l'autodeterminació i per l'independentisme. I si sortim de la bombolla, perquè aquí tots som bombolla i tepe, i jugo alguna cosa, si sortim de la bombolla i tepe, veurem que no ens dona bons resultats. Una setmaneta ja en tenim prou. Per tant, si som una mica intel·ligents, i això ho deia el Martí, sí, Martí Olivella, dissenyarem una estratègia que no sigui d'impotència. Perquè fer això que s'ha fet és, quan tens molta ràbia i tens impotència, doncs hem de ser, si som intel·ligents, hem de sortir de la impotència. Tenim una resposta derivada de la ràbia, de la impotència, carregada de testosterona, m'ha encantat, que ha sortit molt al final del masclisme, però si ens ho mirem bé, llevat d'honrosíssimes excepcions que confirmen la regla, eren joves mascles. Vull dir que les noies i les dones ens ajudeu. No, aquesta vegada no. Doncs jo també ho he vist, o opino jo, això. Molt masclisme, molta testosterona, sense resultats i sense sortida. Perquè si les manifestacions d'1 milió de persones perquè són pacifistes després es fan normals i ja no tenen impacte, la manifestació aquesta cap d'una setmana ja no en té cap. Oi que els guinets Jones a França. Per tant, escolta'm, estic d'acord, gràcies, i el filicidi també m'ha encantat, això ho he pres, és molt interessant. Masclisme i filicidi no ho hem de posar aquí, i el que hauríem de buscar, ser intel·ligents, buscar una estratègia que donés resultats, perquè aquesta, estic d'acord que no és un col·lateral que serveixi, no és un complement que pugui servir, i no ens dona resultats. Si sortim de la bombolla independentista, veurem que la gent està perdent punts. Espera, No, preguntes. preguntes, sí. No ho sé. Enric Roser, avui està parcialment d'acord amb el que avui. A veure, tema de violència. A mi la lluita de violència em sembla que és la que hi ha per mi. I crec que no l'estem sabent dur. Perquè aquest debat no és una prova. Resulta que tenim gent bloqueada, gent apallissada, gent empresonada, gent exiliada, tal, i en lloc de posar el focus aquí, perquè clar, la lluita violenta és rebem i convertim això en un símbol de la injustícia de l'altre. En lloc de parlar del que estem rebent i suportant, estem parlant de si nosaltres som violents. Aquest és el primer error, crec jo. Hem de trobar l'estratègia per treure partit de tot el patiment que estem tenint. I hem d'anar aquí. Això em sembla clar. Com fer-ho? Com trobar l'estratègia? No ho sé. I parlar de si es crema un contenidor, francament, no. Deixem de parlar-ne nosaltres. La premsa de paper fa... Hi ha molta gent que només llegeix premsa de paper, només mira tele. Això és la bombolla, la d'ells també, no només la nostra. Llavors, i hi ha una cosa que m'ha preocupat i és allò de trencar la normalitat. Hem d'anar per l'IBEX 35, però quan ataquem les estructures, quan ocupes l'aeroport, trenques la normalitat.
i hi ha gent perjudicada. Clar que sí, pobra gent que vol fer vacances o necessita agafar un avió per feina i s'ha d'enfadar. Correcte, però ho han de fer, crec, també. De la mateixa manera que potser cal tallar carreteres. Rodalies és una altra cosa, i aquí trobo a faltar estratègia i sortides. Eren aquests dos apunts. Aquí a l'esquerra no s'ha dit. S'ha dit bastant que l'última intervenció d'això, però jo volia remarcar una cosa. Quan durant anys estàs fent una lluita pacífica amb milions de persones al carrer, la repressió continua. Arribes a fer un referèndum, porten els policies aquí de cal pensar, continua la repressió i el poble va aguantant. Però arriba un punt en què la gota fa vessar volat i la sentència surt d'aquest punt. Jo comprenc completament la gent que ha sortit a la revolta al carrer, perquè no tenim dret a expressar la ràbia que ens produeix aquesta provocació constant i això. Jo crec que tenim dret. Que això modifica que mediàticament no guanyem tot allò, jo crec que no. Perquè ells tenen la bombolla i nosaltres tenim la bombolla. Això d'augmentar la base, no sé, al final tenim pilars d'avui. I pilar de bombolla. I això d'augmentar la base no sigui base. Jo, d'acord que hem de trobar l'estratègia, perquè això és un esclat de ràbia i d'impotència de la novetat. I hem de trobar l'estratègia. Però jo reclamo, davant de no tenir aquesta estratègia, que de fet, abans de casa, jo crec que no. I de fet, mediàticament i això, hem sortit a l'estranger, ens han vist. I no sé, i a Alemanya hem vist allà un programa per més petit, tot s'explica. I d'allò hi veig que hi ha una extensió del tema. I crec que ha sigut beneficiós. Sí, és una mica difícil, però bueno, jo estic d'acord amb el que hem dit, que estic d'acord amb el Marc Olivella, que amb ell he treballat el tema del poble saharaui, que també es vol autodeterminar i que porta 43 anys i que ara, després d'una lluita no violenta durant molt de temps, ara estan bastant frustrats, no? En part estan frustrats perquè en realitat han deixat la lluita armada, tampoc estan fent ben bé molta lluita no violenta, sinó que el que estan fent és esperar que a nivell internacional, a través del Front Polisario, que és el seu representant, doncs aconseguir, perquè tenen una legitimitat de la llei internacional que els avala, no com nosaltres que tenim una llei que és la Constitució que ens va en contra, però inclús així ells estan com esperant que la solució internacional els acabi donant la raó. I clar, al final s'han acabat frustrant, no? I el que els dèiem al Martí i jo i altra gent és que hi ha moltes possibilitats de la lluita no violenta, s'han d'explorar, s'ha d'analitzar bé l'enemic, s'ha de veure com s'ha de fer, com se li pot fer mal, si vive, si no sé què, si el que sigui i tal, no? Però clar, si no es construeixen alternatives no violentes, no? En el sentit no de pacifisme, sinó no violència en el sentit de desobediència, en el sentit de Gandhi i d'això, si no es construeixen i costen de construir, com ara, per exemple, tenim una gran estratègia que és el tsunami, però com que no ha activat molt, al final la cosa després de l'aeroport ha anat com derivant amb aquestes coses, doncs si no hi ha camins, al final surten moltes coses, no? Llavors, jo estic d'acord amb el que has dit tu, amb el que has dit tu i amb el que diu el Martí, però li veig una pega. No és que estiguem nosaltres aquí com a ente pensante o el moviment independentista com a ente pensante unificat i que pot treure conclusions en una certa línia, els que hem de decidir si la lluita serà no violenta, menys violenta, si farem no sé què, si farem no sé quantos i tal. No funciona així una societat. Una societat i un moviment tan ampli com el nostre té moltes vertents. És veritat que pot haver-hi una línia màxima, una línia majoritària, i que si està ben pensada canalitzarà molta de la ràbia, molta de la frustració, molt tal. Però és molt difícil de fer. Per què? No per nosaltres, que som uns incompetents, sinó perquè davant tenim un estat espanyol que té totes les eines i que està jugant amb molt mala llet. Llavors és normal que els partits no es posin d'acord, que els moviments no es posin d'acord i tal. Bueno, doncs, escolteu, els meus pares estaven horroritzats aquests dies. Jo ja deixaré de votar, nosaltres no som així, som gent de pau i no sé què i tal. Vaig haver de calmar-los els meus pares, perquè aquests joves també formen part de la nostra societat i del nostre moviment. I no som ningú nosaltres per dir-los que no, que sí, que tal. Sí que som aquí per fer un debat conjunt, com el que estem fent aquí, com el que es pot continuar fent. Però aquesta gent hi són, aquesta gent van viure, no sé què i tal. Llavors, què ha passat aquí? Jo crec que la policia, o sigui, el govern espanyol, amb això del judici i de tenir 7 CDRs
dalt, el que estava fent ja es veia venir i ara ha continuat fent-ho. Ha portat 2.000 policies nacionals que ens van atonyer aquí. Això és una provocació per tots i aquests no han vingut a ajudar els Mossos, aquests han vingut amb el seu organigrama propi. Quin organigrama propi era? Jo crec que, igual que apuntàvem això dels CDRs i tal, era fer-nos por, fer-nos veure que ens hem de raconar en un lloc petit allà fent mànies massives però raconats i amb por i veient que tot el judicial i tal ens ho dominen i tot i qual. I l'altre també, l'altre objectiu crec que ha sigut buscar una criminalització. Això que el Martí explicava del síndrome de Sherwood, que és utilitzar la policia per provocar la gent fins que la gent salta i tal. I tal com està el pati amb la sentència, el pati està molt caldejat i no cal que la policia faci molts esforços ni que posin infiltrats. Llavors, que això passi, doncs, bueno, ha passat. No? Què ha passat? Han aconseguit fer-nos por? Jo crec que no. L'independentisme ara es troba molt millor d'aquests 2 anys que ha estat esperant una sentència, a veure què passava i una mica d'impacte i tal. Ara una mica l'estat d'ànim jo crec que és molt més pujat de to, molt més determinat i tal, i molts no estan per fer actes aldarulls i tal, no? Però aquests han passat. O sigui que tot això que ha passat, tots aquests aldarulls també ha sigut una resposta digna que no se l'esperava. Ells venien a fer-nos por i s'han trobat amb una resposta molt determinada, molt contundent i que a mi o a altres ens pot no agradar, però això ha format part de la resposta que hem fet entre tots. I no passarem ara a fer la lluita armada o a fer una espiral. S'ha d'anar en compte, perquè la violència sí que és veritat que porta una espiral que podria acabar malament. Però no crec que el poble català sigui així, ni aquests joves que han sortit amb molta dignitat no són així. Aquests joves estan educats a les nostres escoles i són gent tan pacífica com nosaltres, però també molt digna i que s'han plantat. I aquí Espanya s'ha trobat amb una cosa que l'ha sorprès. I el moviment segueix sent majoritàriament no violent, el tsunami, una estratègia que sembla que és collonuda i que pot anar molt bé, o sigui que no us preocupeu que jo crec que anem bé. I l'altra cosa de criminalitzar-nos, home, a l'estat espanyol, els medis espanyols on estem ficats, sí que ens han criminalitzat, però això és que ja estan criminalitzats abans. L'estat espanyol, o sigui, no només té uns mitjans de comunicació, com tu has comentat, que si fan bé la seva feina, no. És que els mitjans de comunicació d'Espanya formen part d'una propaganda brutal, que no sé com tenen la cara dura de criticar TV3, que seria molt millorable, però tenen una cara dura bestial. O sigui, el que es fa a Espanya és bestial a nivell mediàtic. Si sortim d'aquest bombolla on estem nosaltres, que la bombolla és la bombolla mediàtica espanyola, jo estic molt en contacte amb periodistes de tot el món perquè estem fent campanyes d'externalitzar aquest conflicte i tal. No sabeu al món la resposta que ha tingut tot això. És tremendament positiva, però tremendament positiva. M'estic gent del Japó, gent d'Alemanya, gent... Vinga, endavant, no sé què, ara us entenem. Hi ha gent que està ajudant per tot arreu Europa i tal, perquè també tot això forma part. Llavors, bueno, el que vull dir és que farem una resposta que en general la intentarem conduir però que ens sembli correcta i crec que la no violència és el camí. Però hi haurà esclats d'aquests i no seran contradictoris ni seran contraproduents. Jo crec que si no s'emporten tota l'aigua a un altre riu, no serà negatiu. El cas de Gandhi és un cas de llibre, del tema no violent. A la Índia hi havia grups terroristes en aquell moment, amb el Gandhi. Gandhi va fer la moguda bestial, la potent, el tsunami democràtic, les marxes de 700.000... Sí, això era el Gandhi, però en aquell moment hi havia terrorisme també. El cas de Martin Luther King, ostres, quin gran home també, que ho va saber fer molt bé en les seves marxes i tal, que per cert no eren tan grans com les nostres, no? Doncs, però en aquell moment també hi havia Malcolm X i hi havia les Panteres Negres i tal. O sigui que és normal que quan hi ha molta repressió, molta injustícia, surtin episodis així que si no deixem que s'enduguin tota la sang al foc, doncs també serà important. No? També el control del territori és una cosa que coses com el que hi ha aquests dies que ens poden no agradar posen en qüestió el control del territori que poden fer amb forces armades i amb policia, que aquí és on s'acaba tot el debat si ells volen. No? Per tant, com és això d'aconseguir independència o d'aconseguir millorar la situació? És com un filferro, i a Espanya és un filferro molt dur que no es deixa, el doblegues i l'intentes i no hi ha manera de trencar-lo. Però un filferro, si el comences a rebregar molt, el filferro al final es trenca. I el que estem fent, el que estan fent els joves, el que està fent el tsunami democràtic, el que estem fent amb els advocats, amb el Puigdemont per aquí, per allà, amb els altres a la presó, amb els ferits que hi ha ara, que tot és molt lamentable i tal, però és que és Espanya el culpable d'això. Ni els joves, ni els polítics catalans que no sé què, ni no sé quant. Al final aquest filferro s'acabarà trencant, però s'ha d'acabar trencant amb moltes pressions, amb molts llocs diferents i tal. I si jo faig bé el tema mediàtic, deixeu-me'l fer, però si un jove és molt digne, deixeu-lo que també davant de la policia i tal. I un últim principi... Intentem brevetat perquè hi ha moltes paraules demanades i si no...
Però una cosa molt petita, els joves ni estan fent... Jo ho he anat a veure directament, us aconsello que aneu a veure directament i no ens quedem mirant la tele. No estan fent ni vandalisme ni estan expressant la ràbia directament cremant coses o fent coses. Jo, per exemple, estava un dia, o sigui, per exemple, el dia després de l'aeroport van atacar la policia una mani per darrere quan ja la mani estava marxant. I què va fer? Jo vaig començar a córrer, però que no sé les cames que tenia perquè em feien por i disparaven. No paren de disparar, no saps si disparen salves o són pilotes de goma. I com que hi ha gent que perd els ulls, tots vam sortir corrents i tal. Doncs uns joves van començar a posar containers al mig. Però això s'aparta amb una camioneta, doncs van calar foc. I jo darrere d'aquell foc, que no hi estic d'acord, em sentia més segur que davant. I un altre dia també vaig anar a l'Arc del Triomf, igual, estava tot molt calmat, molt tranquil, i va arribar una furgoneta tirant salves i tal, igual, tothom per defensa d'això. O sigui que no és una cosa d'això, és simplement que no vull anar cap a casa quan la poli diu... Jordi, sisplau. Gràcies. Gràcies per passar la paraula perquè si no no donarà temps. Hola, mira, molt d'acord amb moltes coses que heu dit, amb l'anàlisi que heu fet, jo només volia apuntar un parell de coses molt ràpides. Primera, que la democràcia espanyola ve a salvar una etapa de la història que és la dictadura i la democràcia es transforma com una garant de la pau, de l'estabilitat i de la concordia. Per tant, tot el que estem fent va en contra d'aquests principis. Això ho hem de tenir clar, perquè tota aquesta resposta tan enraonada que rebem és perquè ells utilitzen aquest discurs per una mica anar en contra. Enteneu? I és la legitimitat la tenen en això. Mireu que l'1 d'octubre nosaltres, amb la qüestió de les urnes, que repeteix, les volia tot això, vam posar en escat, era una emprenyada tan gran per tot el moviment que va representar allò sense aixecar una patada de pols de terra, va ser tremendo i no es va fer sense violència. Però ho dic perquè la resposta de la policia en aquell moment tan exagerada era la impotència que ells van tenir i el desfogament que ells van haver d'emetre amb aquella gent que estava fent cua d'aquella afronta tan indescriptible que els havia fet. Es van ridiculitzar per tot. Estic molt d'acord que en moments puntuals pot haver-hi més o menys arraonament, un recull i tot. Però jo penso que el que hem de fer és posar en estat el govern de l'Estat. I la manera de posar en estat l'Estat és fer-li mal. Podem sortir al carrer per demostrar la nostra emuig, la nostra conformitat i tot això. Però fins que no anem a dinamitar, temes bèl·lics, no són massa, però fins que no anem a fer mal a l'Estat, no farem res. Anem a treballar això, perquè jo penso que l'estat espanyol s'haurà abans perquè no podrà pagar d'aquí no massa, de mi segurament, les pensions, que per qual altre moviment social i regional que s'organitza. Perquè això sí que dinamita tota l'estructura. Fins que nosaltres no creem un banc català que puguem posar els diners en un altre lloc, passant de les entitats que nosaltres tenim i que ens han ressolt. I els impostos, deixar-los de pagar. Tot això és molt complicat, però hi ha gent molt intel·ligent que segur que ens sortirà una mica amb aquesta idea que si no anem directament al moll de l'os, anirem fent coses testimonials però que no aniran massa enllà. Gràcies. Següent. Seré molt breu. Això ja, en principi, de l'anàlisi global que heu fet en les tres i les preguntes, per parlo així,
En principi no vull entrar en el tornar a posicionar coses que en algun positives i negatives, perquè a més ho he viscut, que és que, no sé, no necessitem tot això. L'únic que voldria afegir en el plantejament que ens ha fet l'Olivella, és que tot moviment, si no és massiu, no és un moviment. A veure, poso un exemple que potser no és correcte, però perquè ens entenguem. En Xirinacs era no violent, però no es va crear al voltant de Xirinacs un moviment. Ara tenim un moviment que no sabem el que som, perquè ara en aquest moment el paradigma ens ha canviat i ho hem d'acceptar. I com que no estem entrenats a la no violència, continuem fent el que havíem fet durant tots aquests anys. Des que va néixer l'ANC o des que l'Òmnium Cultural ha entrat en la dinàmica també, diguem-ne, reivindicativa, perquè va ser creat com una situació que el franquisme era viu. Per tant, jo l'únic que demano és el plantejament del moviment ha d'estar basat en la massa de la població. Si no està apoyat per la massa, brutalment massa del poble, és difícil que aconseguim res. I m'ajunto a aquesta última intervenció que hi ha hagut, perquè està molt bé que posem els palmetes. L'impresa contra les palmetes, però si no fotem mal a l'Estat, no fotrem res. Ha sortit el nom del Lluís Maria Xirinacs. Esto es una invitación. Tiene una carta que es diu Cartes Policia Hermana. Aleshores, tenim que si us voleu. I planteja tota aquesta història de violència i com la rep, i com qui és l'altre, qui és l'opressor, qui és el gos. I després volia dir que has dit abans, hi havia un escrit per parlar de la imatge aquesta de l'altre cop. És una pregunta per en Martí Villa. Jo voldria saber si ha tingut algun contacte amb Òmnium o l'ANC per parlar, anem a dir, per aquesta altra opció, la que hem tingut fins ara, la pseudoviolència que podem estar veient, o realment de tenir una actitud de no violència o de desobediència civil activa. Només vull donar una breu informació. Nosaltres formem part d'una xarxa de familiars de persones detingudes. Pràcticament són joves. Ho dic perquè si aquí a la sala hi ha algú que estigui en aquesta situació, que tingui un fill, una filla o un familiar envoltat, doncs que es posi en contacte amb nosaltres i li donarem la informació que sigui pertinent. Em sembla que no quedava cap paraula demanada, per tant, si us sembla, passem a donar la paraula sobretot al Martí. El Martí, sí. Bé, tenim la confusió entre pacifisme i lluita no violenta. Crec que ho ha anat polint, però insistir. El que hem fet fins a l'1 d'octubre era pacifisme. El que s'ha continuat fent aquesta setmana per part de les organitzacions de la marxa... Si hem tingut una marxa per la llibertat sense sal. Entenem? Si hem fet una marxa per fer què? Per dir llibertat dels presos. Bueno, sí, el Gandhi, si hagués fet una marxa per la independència de l'Índia no hauria passat res. Va concretar l'objectiu d'empoderar la gent per aconseguir la independència al cap de 17 anys de la marxa, que no sabia quan trigarien, perquè es va negar a pagar un impost, la gent es va produir la sal. I això és el que ens falta. Ens falta trobar la sal d'un moviment enorme, transversal, potent, que es concreti en alguna cosa que afavoreixi els pilars de poder. Mentre no trobem això no ens en sortirem. Llavors, tu preguntes, i s'ha fet? Escolta, amb l'ANC portem un any fent formacions, molts de vosaltres heu participat en això. Des de fa uns mesos s'està fent a les juntes d'Òmnium. Per tant, les dues entitats
amb un any de retard del que hauria tocat, nosaltres vam començar això a fer-ho, mira, just ahir vam fer la primera formació d'en Peu de Pau allà a l'Espanya Industrial, tocant a Sants, diguem, no? Bueno, les organitzacions tenen una cosa molt important, i és que mouen molta gent i tenen molta capacitat de fer cap cosa que jo podria fer. Però moure el vaixell costa molt, perquè dins de les organitzacions hi ha diferents parets, hi ha diferents pors, hi ha diferents graus de risc, hi ha diferents decapitacions, hi ha diferents amenaces, llavors tot això és molt complicat. Per tant, jo no les critico, el que dic és que es posin més les piles, i una cosa que sí que hem dit sempre i que fins ara no han fet. Qualsevol organització, sigui una empresa, sigui una entitat, un partit, el que sigui, si es vol reconvertir, que és el que hem de fer, passar del pacifisme a la lluita no violenta, vol dir has de dedicar una part al que ja venies fent, perquè si no desapareixes, no? Però has de dedicar una part de recursos, temps i energia a fer la reconversió. Si no, i això no s'està fent. Jo crec que un 10% de l'energia, de temps i de recursos de les grans organitzacions, també dels CDRs i de tothom que vulgui, posats a imaginar, a concretar, a assajar el que el Luther King, després de 9 anys, des de la Rosa Parks del 55, es van trobar que no havien guanyat moltes lluites contra la segregació, però no acabaven de sortir. Es van trobar una setmana i van elaborar el projecte C, que vol dir confrontació. Els no violents fan projectes de confrontació. I on van triar? A Birmingham, que era la ciutat on hi havia l'alcalde i el cap de policia més bruto i més assassí que hi havia tot arreu. I van anar allà a confrontar aquesta brutalitat per posar, com heu dit, sobre la taula una cosa que estava amagadeta, que era la segregació que no s'acabava de veure en la resta del món. Això, gràcies a això, el Kennedy va agafar, va dir farem la llei de drets civils i en 2 anys, i després de la marxa de llibertat i tal, les va fer, després la van matar. Però vull dir, sí, és que la lluita no violenta renuncia a la violència, però accepta la violència de l'altre per convertir-la en un bumerang. I aquest és un canvi de paradigma que no el tenim assumit, perquè assumir-lo vol dir prendre uns riscos. Si el patiment acumulat aquests dies tan brutal fossin capaços algun dia del mateix grau de risc i de patiment assumit, de tot ordre, de col·locar-lo enfocat en una estratègia de lluita violenta, faríem molts progressos. Ara, si només fem marxes i no volem arriscar ni els impostos, ni una multa, ni canviem de companyia, però no d'una forma potent, sinó així gota pluja fina. Tot això és el repte que tenim. Jo crec que aquesta és la qüestió. Volia ensenyar només això. Ja hem parlat de la violència estructural, que és allò que teniu ara aquí. Vull parlar de la violència directa. Hi ha dues grans dinàmiques. Ara me'n vaig una mica, no parlo d'aquí, sinó me'n vaig. Hi ha el recurs a la violència contra les persones i les coses, que és un dels pols, propi des de fa molts segles de la humanitat, i abans de tot renuncia a la violència contra les persones i les coses. Hi ha 2 pols. Llavors ens movem els humans, depenent dels conflictes, amb una tendència amunt o avall, depèn. Tothom estarà d'acord que de la guerra nuclear a la lluita no violenta hi ha una gradació. Curiosament, totes dues són innovacions del segle XX. Als mateixos moments que el Gandhi estava posant en marxa la lluita no violenta a gran escala, s'inventava la bomba atòmica i això. Llavors, en quina de les dues tenim futur? I això ens ho hem de preguntar en tots els conflictes de la vida, des de l'interpersonal fins al més polític de qualsevol ordre. Sempre que puguem aplicar intel·ligència per anar cap a reduir la guerra convencional, la mixta, els terrorismes, les guerrilles, disturbis, pacifisme, que és fins on havíem arribat, però ens cal el següent pas, que és lluita no violenta, i sense això no progressarem. Tàctiques compatibles, acabo amb això. Aquesta finestra d'Overton, que ell explica aquí, que és de Vox, Vox ho ha popularitzat i ho agafa com a exemple d'on se situa l'opinió pública majoritària, que sempre és el centre. El centre del moviment independentista ha estat situat en el que dèiem això, pacifisme cívic, ampli, transversal, etc. Està aquí. Estàvem intentant des de fa 2 anys de col·locar-lo cap a la lluita no violenta. Ara ha sortit, a falta d'això, que és una falta nostra, a falta d'això, de la incapacitat de fer-ho, surt ara la lluita de carrer convencional, que repeteix històricament sempre, des de sempre, tràgicament es repeteix, diguem, no?
Aquí és on aquell que sigui capaç de mostrar cap a quina de les dues bandes hi ha capacitat de transformació, doncs mourà la part aquesta central, més aviat molt motivada per fons i una mica benestant en la pràctica. I això, l'altra cosa és, qualsevol objectiu que se'n diu diversitat de tàctiques és bo. Hi ha qui diu que qualsevol tàctica és bona per aconseguir l'objectiu i hi ha qui diu que només són efectives les tàctiques coherents amb l'objectiu. Jo com puc defensar una societat de drets si violo drets pel camí? Perquè clar, quan et poses en marxa l'espiral aquesta, això no s'atura. Llavors, acció-reacció és el que fem sempre, reacció normalment violenta d'un o de l'altre. Comencem per la policia, la reacció és prevista i aquí el síndrome de Sherwood s'aprofita d'això i ens manipula d'una forma brutal, o bé acció violenta i retroacció sorpresa. És a dir, el Xirinacs deia la violència és un xoc de forces d'acció-reacció, dos punys que xoquen així. La no violència és aquestes dues forces en què es xocar, es posen així amb un volant i totes dues són capaces de sumar. Diu, la no violència és l'aguda intel·ligència de convertir l'acció en retroacció, que és una cosa que suma en comptes de restar. No em vull allargar més en això, només un tema molt encara més de fons, perquè avui ens ho podem permetre. El Gandhi deia, tots els homes, avui diríem totes les persones són germans, formem part d'una sola comunitat humana. Però vau veure ahir el Trump, no? El senyor aquest és una bèstia, és un animal, és com un gos. És a dir, la demonització de l'altre la portem tots sempre dins del cor i l'apliquem de seguida a qualsevol cosa, a un company de feina, a un parent, tot aquell que no comparteix la meva visió del món, tendim a sotmetre'l a ser subhumà, a ser un animal. Llavors, per què ell deia la força de la veritat, Satyagraha, més que no pas no violència, que ens quedem cenyits a si hi ha violència o no hi ha violència, sinó hi ha una cosa que és la que justifica les violències de fons, que és la farsa, l'engany, les mentides, la parcialitat, el diàleg i l'objectivitat. Aquesta escala és la mateixa que abans hem fet, de passar de les formes habituals que ens empipen tant, però que a vegades nosaltres també participem, de veure les coses només des de la nostra perspectiva, a anar intentant construir a partir del diàleg una objectivitat que ens porti a la veritat profunda, que és que formem part de la mateixa comunitat i quan jo et faig mal a tu m'estic fent mal a mi mateix. El tema de la galta. Hi ha un amic que es diu Joan Morera que ha estudiat molt bé això i llavors diu el següent, això ve de Jesús, diguem, no? Jesús de Nazaret diu si peguen a la galta dreta posa a l'esquerra. Llavors tothom diu, home, vaja ingenuïtat, no? El que s'està dient ara aquí, el mateix aquest ho diu. Això funciona així, un voluntari, sisplau, voluntària, veniu, no us faré mal, no? Veniu, vinga. No, ja està bé. Vinga. En el marc d'on es diu això, en el context, que ens sona molt estrany ara, hi ha moltes cultures arreu del món, la mà esquerra és una mà que només toca coses impures, bàsicament rentar-se el cul i altres coses semblants així. La mà dreta és la... Quan jo pico amb la mà dreta, la galta dreta d'ell, si us piquen la galta dreta, poseu l'esquerra. Com picar així era de cap a subordinat, era una humiliació. Picar així és una humiliació. Quan ell em gira, em crea un problema. Perquè clar, jo si pego així ja no és de subordinació, és entre iguals. La lluita d'un cop de puny o la lluita així és entre iguals. I si pico amb l'esquerra, és amb la mà impura que no puc. Amb la qual aquesta cosa que repetint, resulta que és un acte de desobediència profunda col·locar a l'altre contra la seva pròpia violència, contra l'absurditat del seu gest. Perquè jo pico a la dreta, però ja no el puc picar a l'esquerra. Per tant, si us piquen la galta dreta, gireu i poseu l'altra galta perquè l'esteu guanyant a l'altre. Només era un detall així, està molt ben explicat en algun llibre, però és una cosa molt nova i molt poc coneguda. Més que res perquè repetim, no? El company aquest de Barricades, que ha escrit aquest article molt interessant, acaba dient
La lluita al carrer és el darrer recurs. Bé, serà el darrer recurs. O sigui, tu mires la història, per mi la desobediència civil sí que és el darrer recurs, que no l'hem de malmetre. Abans tenim denúncia, no cooperació, construcció d'alternatives i al final la desobediència civil, ara s'ha d'organitzar i te l'has de jugar i t'has d'arriscar. Llavors, som una societat de totes les edats disposats a arriscar-nos, organitzem-nos per fer aquella desobediència profunda que toca els pilars de poder i així potser tindrem un camí. Considerar la lluita al carrer com a darrer recurs és una tràgica història repetida que jo crec que provoca molt patiment i amb molt pocs resultats. És la meva opinió. Bé, doncs si no hi ha cap altra intervenció per part vostra, donaríem per finalitzada la sessió.